Molt bona nit. L'únic cinema existent al centre de la ciutat, el Cinema Catalunya, acaba de fer un segle de vida. Per celebrar-ho posa en marxa un programa d'actes que comencen aquesta mateixa setmana i es perllongaran en els propers mesos. Va ser un 28 de març de 1916 quan aquesta sala del carrer Sant Pere va obrir les portes. A més, aquesta setmana el preu de l'entrada serà reduït. Ampliem detalls abans per al sumari. comença la preinscripció escolar pel curs vinent amb 150 places menys de P3. La xarxa d'escoles públiques tanca 6 línies de P3 i n'obre no 3 a la secundària. Delphi presenta un euro per tota la plantilla, integrada per 540 treballadors, així com una oferta no vinculant de reindustrialització per part d'una altra empresa. L'Esfèric jugarà contra l'Hostel Cur Gijón als quarts de final de la Copa de la Reina. La competició es disputarà els propers 8, 9 i 10 d'abril a Lloret. El Cinema Catalunya està d'aniversari, celebra 100 anys amb un programa d'actes durant tot l'any. La commemoració del centenari vol ser una festa compartida amb tota la ciutadania. Per això s'han organitzat un conjunt d'activitats pensades per a tots els públics. El cinema Catalunya acaba de fer 100 anys i per celebrar-ho posa en marxa un programa d'actes que tindran lloc des d'aquesta mateixa setmana i durant els propers mesos. Va ser un 28 de març de 1916 quan aquesta sala del carrer Sant Pere va obrir les portes i actualment és l'únic cinema en funcionament al centre de la ciutat. Amb el canvi de segle, el Catalunya, i ja ho sabeu, va passar a ser de titularitat municipal. Des de llavors, l'Ajuntament de Terrassa aposta fort per un cinema públic de qualitat una prova més del compromís municipal amb la cultura. La commemoració dels 100 anys del cinema a Catalunya vol ser una festa compartida amb tota la ciutadania. Per això s'han organitzat un conjunt d'activitats pensades per a tots els públics. Començaran aquest divendres 1 d'abril amb una sessió especial en la que es projectaran films de l'època amb música en directe. És una selecció de diferents curs D'aquella època n'hi ha de molt interessants, alguns més de, de caire documental, per exemple doncs, de la Terrassa Industrial, i d'altres doncs, més doncs, en clau d'humor, per exemple. I el que farem és intentar reproduir com devia ser una projecció d'això d'ara fa 100 anys. A més, aquesta setmana el preu de l'entrada serà reduït. Del 22 d'abril a l'1 de maig, el cinema acollirà 6 sessions del Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona. També està prevista una visita guiada al Centre de Conservació de la Filmoteca, al Parc Audiovisual i la projecció d'algunes de les grans pel·lícules de la història del cinema. Coincidint amb el centenari, l'Ajuntament vol renovar la pàgina web del cine i permetre la venda d'entrades online. Per molts anys, doncs, al cinema a Catalunya. Canviem de tema. El ple de març, que s'ha de celebrar demà, ha d'aprovar el nou reglament de participació ciutadana. Esquerra, Republicana, Més i Terrassa en Comú valoren positivament el treball de l'equip de govern que ha recollit la majoria de les seves propostes, tot i que consideren que hi ha punts que es podrien millorar. El ple de març ha d'aprovar el nou reglament de participació ciutadana. Esquerra Republicana Més i Terrassa en Comú han valorat l'esforç de l'equip de govern per recollir en els darrers tres mesos les aportacions de les noves formacions de l'escena política local i de les entitats. De fet, s'han recollit unes 500 esmenes. Esquerra afirma que el 80% de les seves consideracions s'han incorporat literalment o s'han transaccionat. Per això afirmen que estan contents amb el nou document i que se'l senten ser. Destaquen, però, dos punts on no s'ha arribat a un acord. La reordenació dels districtes, passant de 6 a 8, i la impossibilitat legal de fer de les consultes ciutadanes un element vinculant. Sobre el primer tema, l'equip de govern local s'ha compromès a estudiar-ho i a obrir el debat. El segon punt es vincula a la revisió del ROM, el Reglament d'Ordenació Municipal, un altre document que s'hauria d'adequar a la nova realitat en els propers mesos. Per la seva part, Terrassa en Comú també creu que el nou Reglament de Participació Ciutadana és un pas endavant, però afirma que encara hi ha aspectes a millorar. La confluència d'esquerres destaca algunes de les esmenes que serviran, diuen, per millorar millorar la participació ciutadana. Així, per exemple, recollint signatures es podran presentar iniciatives ciutadanes reglamentàries a escala municipal i s'hauran de realitzar consultes populars per fer canvis en serveis bàsics, realitzar plans o fer requalificacions de terrenys. Continuem el ple d'aquest mes de març perquè Terrassa en Comú presentarà dues propostes. La primera d'elles centrada en la situació de les persones refugiades. En concret, i entre d'altres aspectes, el grup municipal de Terrassa en Comú exigirà al govern espanyol en funcions que bloquegi el principi d'acord entre la Unió Europea i Turquia a fi que el Consell Europeu respecti els drets humans i el dret internacional. També vol que es destinin els fons de la partida de cooperació 2016 de l'Ajuntament de Terrassa dedicats a ajut d'emergència al suport dels drets de les persones refugiades i migrants que estan arribant a Europa. La segona proposta de Terrassa en Comú demana la posada en marxa d'una plataforma digital de participació ciutadana que permeti desenvolupar processos participatius a la nostra ciutat seguint el reglament de participació que s'aprovarà en el mateix ple. Avui ha començat el termini de preinscripció escolar pel proper curs d'infantil, primària i secundària. A Terrassa, la xarxa d'escoles públiques tanca sis línies de segon cicle d'educació infantil per la caiguda de la natalitat. En canvi, s'obren tres grups més a la secundària on s'ha traslladat la pressió demogràfica obert el termini de preinscripció escolar pel proper curs. Les famílies que tinguin un fill que comenci l'etapa d'infantil, primària o secundària poden reservar una plaça escolar des d'aquest dimecres i fins al proper 7 d'abril. Els pares i mares que han anat a l'oficina municipal d'escolarització el primer dia busquen, sobretot, informació. Per pues estar el més informat possible, el bons possible, poder reunir-ho amb parella i prendre una decisió amb pues, temps. M'atenen bastant bé i veig que m'aclareixen molt més bé que en un altre postre. Veig A les escoles m'atenen bé, però aquí és ben bé el que haig de fer. I els tràmits m'ho fan perfectes, per això ho dic. Abans de fer aquest tràmit, la majoria de famílies ja saben les sis escoles públiques que tanquen una línia de P3 pel curs 2016-2017. El Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès Casals, Pere Viver i President Salvans. El tancament d'aules ve motivat pel descens de la natalitat. Les dades demogràfiques diuen que hi ha 353 infants menys per escolaritzar. Així, l'oferta de places de P3 pel proper curs és de 2.300-150 menys que l'anterior. La reducció afecta només a la xarxa pública que baixa de 1.450 a 1.300. Sé que hi ha menys nens i suposava que alguna línia la tancarien. I bueno, l'educació pública pues, està una mica com tot de capa caiguda. A la secundària es viu la situació oposada. Al curs 2016-2017 s'ofereixen 2.370 places. Els instituts públics assumeixen la nova demanda i passen de 1.170 a oferir 1.263 línies més. Els concertats es mantenen igual, 1.110 places. Obren un grup més els instituts Nicolau Copèrnic, investigador Blanchard i Can Roca. La direcció de ha presentat un expedient de regulació d'ocupació per a tota la plantilla formada per 540 treballadors, així com una oferta no vinculant de reindustrialització per part d'una altra empresa. Aquesta oferta permetria salvar uns 200 llocs a la planta de Sant Cugat del Vallès, aproximadament el 40% del total, segons l'UGT. El sindicat de comissions obreres ha rebutjat aquesta oferta exigeix a la direcció de Delphi que retiri l'Ero i que continuï les negociacions del pla de reindustrialització sense la pressió d'un expedient per tal de garantir una alternativa industrial per a la planta que asseguri la màxima ocupació i en les millors condicions. En aquest sentit, Comissions Obreres lamenta la poca concreció que ha mostrat Delphi en el pla de reindustrialització. La propera reunió marcada dins el període de consultes que estableix l'Ero serà el pròxim 4 d'abril. La Fundació Docència i Recerca de Mútua de Terrassa busca finançament per a investigar el que desil, una malaltia genètica sense tractament. Per aquest motiu ha obert un programa de micromecenatge per a projectes científics. De moment han aconseguit 3.000 euros, però es necessita recaptar el doble. La Fundació Docència i Recerca Mútua Terrassa busca finançament per investigar el cadacil, una malaltia genètica sense tractament. Per aquest motiu, el Laboratori de Farmacogenòmica i Genètica Neurovascular ha obert un projecte a Precipita, la primera plataforma pública de micromecenatge per a projectes científics. De moment han aconseguit 3.000 euros, però necessiten recaptar el doble de fons per començar a estudiar. A partir eh, dels 20 anys, normalment, els primers símptomes solen ser migranyes, migranyes amb, que es diuen, un tipus de migranya es diu migranya amb aura, eh, i a partir dels 30-40 anys és quan comencen a aparèixer aquests infarts cerebrals recurrents. El cadacil és la causa més freqüent de demència vascular hereditària, la principal causa d'infarts cerebrals d'origen genètic i provoca incapacitat a edats força primerenques. El tractament que s'utilitza actualment és un tractament per intentar evitar l'aparició d'aquests infarts cerebrals, però és un tractament que s'utilitza en qualsevol tipus d'ictus, que és el tractament bàsicament amb aspirina. La investigació que lidera la Fundació Terrasenca pretén ajudar a comprendre la causa de la malaltia i ja ha descobert que existeix una proteïna que pot intervenir en la seva aparició. Nosaltres hem descobert una proteïna que sembla ser que podia estar associada amb el cadacil, una proteïna diferent que de, de la, del NOC3, i que podia estar influenciant l'aparició d'aquesta malaltia, i és el que pretenem estudiar ara en el futur. En malalties poc freqüents és difícil obtenir finançament per la investigació. Per això, des de la Fundació col·laboren amb altres centres europeus que estudien el cadacil i centres espanyols que diagnostiquen la malaltia. als esports els dediquem a parlar d'hoquei okay sobre patins femení perquè l'esfèric torna a topar-se amb l'Hostelcourt Gijón als quarts de final de la Copa de la Reina. En el precedent de la primera volta, aquesta temporada, les asturianes es van imposar per 6 gols a 4. Les agrenques hauran de vigilar de prop Maria Díez, màxima anotadora de l'hoquei Lliga, amb 37 gols. L'esfèric es tornarà a topar amb l'Hostel Curjifon als quarts de final de la Copa de la Reina. És el mateix rival que li va tocar en la passada edició i que el va eliminar amb un solitari gol de l'estoriana Sara González. Així ho ha decidit el sorteig que s'ha fet al Lloret de Mar, seu de la competició que es disputarà els propers 8, 9 i 10 d'abril. L'Hostel Corjijón serà un os dur d'arrossegar. Són terceres a l'Hockey Lliga, a només 3 punts del segon classificat al Manlleu, mentre que les agarenques són sisenes i serà el segon cop que disputaran la Copa de la Reina. En el precedent de la primera volta entre asturianes i catalanes, aquesta temporada l'Hostel Cur va guanyar per 6 a 4. L'esfèrica haurà de vigilar de prop Maria Díez, autora de 5 gols en aquell partit i màxima golejadora destacada de la competició amb 37 gols. Té una jugadora que és un portent molt important, que és la Maria Díez, que de cara a porteria genera moltes ocasions, i després té altres molt bones jugadores com la Sara o la, la Vanessa, etc., que complementen molt bé l'equip. En general l'equip és molt fort, és molt ofensiu i, molt... i molt contra... treu molts contraatacs cap endavant, i sobretot el que hem de... Treballar molt és, és la defensa i el generar ocasions que siguin perilloses i ens puguin donar l'avantatge. La resta d'enfrontaments de quarts a final seran Voltregà-Vigues i Riells, Palau de Plegamans-Les Roces i Manlleu, l'actual campió, contra el Mataró. El partit de l'Esferic començarà a dos quarts de sis. Les semifinals es disputaran dissabte i la final diumenge. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat escenari aquest dimarts a la tarda de la celebració de la Pasqua amb la cantada de Caramelles. Les Caramelles són cançons populars catalanes que es canten per Pasqua per celebrar la resurrecció de Jesucrist. L'Ateneu Terrassenc manté viva aquesta tradició a la nostra ciutat, per la qual cosa ha celebrat aquest recital de Caramelles. Ha estat dirigit per Carles Llongueres, el qual també ha recitat diversos poemes. Llongueres ha explicat als assistents els orígens i característiques d'aquestes cançons i ha convidat el públic a cantar-les amb ell. L'acte, d'entrada gratuïta, ha servit també perquè els assistents hagin estat obsequiats amb un tast de mona, de pasqua i de cava. Moment ja per acomiadar aquest informatiu. Gràcies per l'atenció dispensada durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.